Ciutat de València aquesta vesprada ha clausurat Àlex Vidal. Sobre una base de negre, antracita i pedra, el dissenyador valencià pinta de llima, blau i verd, peces impermeables i faldres interiors. Jaime Piquer retrotrau a la primera meitat del segle XX i reinterpreta el volant com si fos un element recte més que circular. S'han preguntat alguna vegada qui són les persones que assisteixen a aquestes desfilades, qui ocupa la primera fila i qui les últimes butaques? Avui els mostrem els perfils que podem trobar-nos als seients d'una passarel·la. L'espectacle està a punt de començar, però avui el nostre focus apunta cap als dos costats de la passarel·la. Escoltetes i en lloc de monocles, mòbils d'última generació per a capturar la nostra presència. Saben qui són els de la primera fila? Ells formen el comitè de qualitat, 5 periodistes que puntuen cada una de les col·leccions. Si hay gente nueva que quiere entrar, pues se valora quién está por delante y en ese caso sí que hay que despejar. Enfront, un lloc d'excepció per a la família i les clientes. Soy la clienta desde hace 20 años de la boutique de la abuela del diseñador. Sinceramente, ya que vienen a ponerlos, ¿no? Igual que si vienen a apoyarte tú, pues tú también tienes que vienen a apoyarlos a ellos. Y sobre todo si son amics. Si pugem un escaló, les noves generacions. Cuando estudias moda te fijas en todo, desde el acabado del traje, desde cómo posa la modelo, cómo lo lleva. És tot un exercici de pràctiques de fotografia. A los que más me ha gustado a mí o a mi madre. I el punt en comú de tots, la passió per la moda.